Soc en Paraguado, professora del Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Universitat de València i des del projecte d'innovació docent InnovaGent us anem a introduir en el concepte segregació ocupacional de gènere i la seva investigació. La segregació ocupacional de gènere és una realitat universal que es dona en la majoria dels estats membres de la Unió Europea i de la resta del món. Implica la subrepresentació o sobrerepresentació de dones i homes, respectivament, en l'ocupació i en els diferents sectors econòmics. Resulta preocupant que en la tercera dècada del segle XXI estiguem encara lluny de revertir aquest fenomen. Estudiar per què persisteix la segregació ocupacional és important, en tant que produeix desiguals efectes en la vida de les persones treballadores. La principal conseqüència d'aquest fet és que en les ocupacions de dominació masculina es perceben majors remuneracions, perpetuant-se, per tant, la producció i reproducció de la bretxa salarial, qüestió que condiciona el benestar material en el present i en el futur de les persones assalariades. Però, a més, les ocupacions amb sobrerepresentació de homes tenen en mitjana major reconeixement social i més oportunitats de promoció. Aquest enregistrament pretén donar visibilitat a un concepte i un fenomen que continua vigent i sobre com les desigualtats produïdes per la divisió del treball continuen sent l'origen i la causa d'una injustícia objectiva. Les rígides ideologies que condicionen l'estructura sexuada dels mercats de treball coarten la llibertat d'elecció i decisió de la població. La segregació laboral horitzontal en l'ocupació ha sigut un tema d'investigació rellevant des dels 80 del passat segle, època en què es dissenyen les bases teòriques, terminològiques i tècniques per a la seva anàlisi. Ja en el segle XXI, durant la primera dècada, hem assistit a una major i millor descripció del fenomen, alhora que s'han produït reformulacions de major profunditat teòrica sobre les causes, les maneres d'evitar el fenomen i les seues conseqüències. En els darrers anys, els esforços acadèmics s'han dirigit a quatre línies fonamentals de treball en l'estudi de la segregació ocupacional. Per una banda, en primer lloc, els estudis quantitatius sobre l'evolució i les característiques de la segregació. En segon lloc, els estudis de casos, és a dir, d'ocupacions concretes on les dones estan en forta minoria. En tercer lloc, la comparació entre ocupacions segregades, observant en quins aspectes hi ha diferències i o similituds a l'hora d'afavorir l'accés a la integració també i la carrera de les dones en aquestes ocupacions. I en quart lloc, la situació dels homes en ocupacions molt feminitzades. La perseverança d'aquest fenomen ens situa davant una problemàtica que fa que la segregació ocupacional per gènere siga un objecte d'investigació urgent en les ciències socials. Continua sent necessari analitzar, mesurar i avaluar el fenomen amb vista a treballar en la proposició de polítiques públiques que el reduïsquen. Moltes gràcies per la vostra atenció.